Hola, matestuberos! Anem a veure ara uns quants exercicis de resolució de problemes de percentatges. Llavors, tenim aquí el primer exercici. Un equip de futbol ha tingut la pilota 63 dels 90 minuts. Quin percentatge de possessió és? Llavors, per resoldre aquests tipus de problemes hi ha dues maneres, no? Tenim l'opció 1, que és dir, sabem que la fórmula d'un percentatge sempre serà la quantitat total entre una quantitat parcial. I això multiplicat per 100. Si féssim aquesta opció, què tindríem? Doncs que el percentatge de possessió, a què serà igual? Doncs el temps de possessió, que han estat què? 63 minuts, partit pel total de minuts, que han estat què? 90 minuts que dura un partit de futbol. I això per 100. I si fem aquest càlcul, tindríem que el resultat és un 68,47% de possessió. Quina seria l'opció 2? Doncs l'opció 2 seria fer una regla de 3 que tant us agrada fer. La regla de 3. Com la faríem? L'opció 2. Doncs seria dir, si 90 minuts representa el 100% del total, què representa 63 minuts de possessió? Doncs serà x sobre el 100%. I llavors la x a què serà igual? Abans de fer això necessitem saber si és una proporcionalitat directa o inversa. Sabeu que si aquesta magnitud disminueix, aquesta també haurà de disminuir, no? Si el temps de possessió disminueix, el percentatge de possessió disminuirà. Per tant, proporcionalitat directa, regla de 3 directa. Vol dir que 63% partit 90, no? Això serà el temps de possessió. I si fem el càlcul ens donarà exactament el mateix que abans, vale? 68,47%. Anem a veure un altre exemple. Uns pantalons valen 30-25 euros amb IVA. Si l'IVA és del 21%, quin és el preu sense IVA? Llavors, què sabem? Que els pantalons costen 30 amb 25 euros amb IVA. Llavors necessitem saber quan representa l'IVA, és a dir, els pantalons sense IVA és el que volem saber quan costen. Llavors això podem dir que serà igual a x. Llavors, l'IVA quan representarà sobre aquests pantalons? Un 21%, no? Llavors, si els pantalons costen x pel 21%, això serà l'IVA. No? Llavors, aquest IVA l'haurem de sumar al preu dels pantalons. Llavors, si sabem que els pantalons costen x i que l'IVA és x pel 21 partit 100, aquesta suma ens haurà de donar el preu final dels pantalons, que és 30 amb 25. Llavors, operant aquí un cop més, arribem a la conclusió de que els pantalons costen x més 0,21x, que és igual a 30 amb 25. Si sumem això, que tenim 1,21x és igual a 30 amb 25. Per tant, la x a què serà igual? A 30 amb 25 partit 1,21. I això ens dona un 25%.
i això ens dona 25, no? 25 euros que costaven abans els pantalons, és a dir, els pantalons sense IVA és igual a 25. Ho torno a explicar per si hi ha algú que té dubtes. Sabem que els pantalons amb IVA valen 30 en 25. Per tant, els pantalons sense IVA abans valien X. No sabem el que valia, però sabem que un cop aplicat l'IVA, que és un 21% sobre el preu dels pantalons sense l'IVA, un cop li apliquem l'IVA ens queda per aquest preu d'aquí, 30 en 25. Llavors, si 30 en 25 és el que costen amb IVA, doncs el preu dels pantalons sense IVA més l'augment que representa l'IVA ens ha de donar els preus del pantaló. Això és el que hem fet. Un altre exemple. L'Elvira. L'Elvira què? L'Elvira tenia estalviats 850 euros i va gastar-ne el 30% en un viatge. Quant li va costar el viatge? Doncs si sabem que tenia estalviats 850 euros i que es va gastar el 30% en un viatge, no? El 30% de 850, com es calcula? Doncs multiplicant el 30% a 850. I això què és? 850 per 0,3. I això ens dona 255 euros. L'Elvira es va gastar 255 euros al viatge. I ara que aquest problema té una altra part, diu quin percentatge dels seus estalvis va gastar. Si sabem que va gastar 255 euros sobre els seus estalvis, que són 850, això ho multipliquem per 100 i sabrem la quantitat d'estalvis que es va gastar, que efectivament és el 30%. Anem a veure un altre exemple. En un club esportiu hi ha 124 socis que juguen a bàsquet. Aquests socis representen el 25% del total. Calcula quants socis té el club. Llavors sabem que 124 socis representen el 25%. Llavors, quants socis representarà el 100%? D'aquí podem dir que la X serà igual a què? A 124 per 100 partit 25. I això ens dona que el club té 496 socis. Hi ha una altra manera de fer aquest càlcul, no? Si sabem que el 25% del total són els socis que juguen a bàsquet, si considerem la fórmula de càlcul de percentatge amb una quantitat, què faríem? Anem a veure-ho. Sabem que el 25% de socis que juguen a bàsquet és igual a què? A la porció d'aquests socis, que són 124, partit pels socis totals, no? Que en aquest cas serà la X, que no la coneixem. I això per 100. I d'aquí, si aïllem la X, sabrem que què? Doncs que la X és igual a 124 per 100 partit 25. I això què dona? Un altre cop més, 496. Així que ja veieu que per resoldre un problema de percentatges hi ha diferents maneres, normalment. Un altre exemple. En un hospital estan ocupats 405 llits dels 450 que té el centre. Quin és el percentatge de llits ocupats? Càlcul de quantitat. Doncs el percentatge de llits ocupats serà igual a què? A la quantitat de llits ocupats, que són 405, partit la quantitat de llits totals, que són 450. I això ho multipliquem per 100. I això què ens donarà? Això ens donarà
un 90% de llits ocupats. I bé, matestuberos, fins aquí el videotutorial de percentatges. Si teniu altres dubtes, podeu escriure'm als comentaris i intentaré fer un vídeo amb els dubtes que tingueu. Vinga, que vagi bé!